Nosaltres no tenim cargols, però tenim el crac. És la presentació més estranya que jo. Això és així, no? Tenim un crac. Ets el crac, tu, no? Soc el catacrac, quasi bé diria. És irònic, és irònic. És un títol irònic, suposo que s'ha anat entenent, això, no? Però això, a veure, com se l'entén? Deixa'm que presenti Joel Joan, Marc Coma, l'Héctor Claramunt. Aquest vespre... Roger Coma, perdona. Després del Telenotícies Vespre tenim oportunitat d'aquesta nova sèrie de TV3, que nosaltres comentarem aquí els dimarts, una mica el que doni de si tota aquesta sèrie. Que donarà molt de si, ja us ho dic. Sí, sí, segur. Que esperem que doni molt de si, Joel. Home, tindreu tema. Tindrem material. Sí, hi haurà cosetes. Parlem una mica dels orígens, com neix la possibilitat de fer una sèrie sobre tu mateix i el teu personatge i... Doncs és una idea que ens va sorgir amb l'Héctor quan ja fèiem uns mesos que treballàvem amb una altra idea, que no tenia res a veure, i un dia li vaig comentar a l'Héctor no anem bé per aquí on estem treballant, era una cosa de ciència-ficció molt ambiciosa, molt com aquelles sèries que també ens agradaria fer, oi? Gairebé de superherois. I vam pensar, no és el moment, els pressupostos no ens ajudaran, etcètera, etcètera. I li vaig dir, i en canvi tinc molta necessitat de fer una comèdia i d'enriure-me'n de mi mateix, perquè em sembla... Hi ha una gent que parla aquí darrere, això és normal. Ets tu, bàsicament. Val, això és el directe, és la força del directe. No, ets tu. Ah, sóc jo. Ets tu, sí. Hòstia, vale. No et suportes, ja, eh? No, és que pensava, hi ha algú que parla i no sabia qui era. Bueno, doncs no ho sé, ja he dit tot el que havia de dir, em sembla. Escolta, i a partir d'aquí us poseu en marxa. Héctor, tu d'entrada també ja veus clara la idea. Sí, de fet... I veus que se li pot treure molt de partit. Això sí, sí. Jo coneixia el Joel de... no feia massa, feia un any o així que ens coneixíem, i quan li vaig dir, quan va sorgir la idea, em va sobtar una mica, perquè vaig pensar, bueno, Joel, això, si ho fem, hem d'anar en sèrio. O sigui, no s'hi valen mitges tintes, i tu ets un personatge que no et deixarem precisament bé. I segur que ho vols fer, perquè després ens estarem treballant 3-4 mesos i tu després dius, hòstia, no m'atreveixo a fer-ho. I no, la veritat és que ell va dir, en aquell moment ja em va mirar els ulls i em va dir molt convençut, sí, Héctor, jo això ho vull fer. I vaig dir, doncs som-hi. I la veritat és que durant tot el procés d'escriptura, en cap moment va dir, no, a mi això ara em fa respecte, em faig enrere, no, era, fem això... fins al fons. Sí, havíem d'anar sense pietat amb el personatge, si no, si intentàvem salvar-lo una mica, ja haguéssim començat a fer el ridícul. El que queda salvat és el Roger? Sí. Ells ho juguen tot avui, no són conscients del risc que estan corrent ells fent això. Home, tu també et dius Roger Coma, no?, a la sèrie. Sí, però és un actor, és un mandao, saps? Però tu ets el més tou, no? No, és un mandao, no. Tu ets el més tovet, perquè ell és el mica... Sóc l'antagonista, ell s'emporta una mica la ronya i jo les victòries. Tu l'empatia amb la gent, el bon rotllisme... És una paròdia de mi mateix, diguéssim, que m'agradaria molt ser aquesta paròdia, encarnar-me a mi mateix d'aquesta manera. És un tio que flueix, obert, que no para de lligar, a pesar seu, perquè no vol... Si és així, Roger. Escolta, Xavi, tenim justament en exclusiva la possibilitat de veure un petit fragment. Un fragment, sí, sí. L'episodi, el primer d'aquesta sèrie que ho ha de patar tot a TV3. Ara parlarem una mica d'aquest pressing que us hem posat al damunt. D'aquest crac que avui s'emetrà després del TN del vespre. I nosaltres tenim un minutet i alguna cosa perquè us feu una mica la idea de què va això del crac. Què, no em preguntes com m'ha anat? El què? La prova per la pel·li del Moragues, que porto més d'un mes preparant. Ah, sí, la prova, és veritat. Com t'ha anat? Molt bé, estic supercontenta de com m'ha anat. Sí, és important sentir-se bé, eh? Però és millor no fer-se il·lusions, carinyo. Perquè en aquesta feina nostra és tan fàcil prendre mal, és una feina dura... Que m'han agafat, tonto! Que t'han agafat? Com que t'han agafat? Doncs això, que m'han agafat, que m'han donat el paper. És que és molt fort, oi? Ja sé que és un paper petit, però és que em fa molta il·lusió. Hòstia, doncs felicitats. Gràcies. Ai, és que sóc tan feliç. I això no és tot. No? Què passa? T'han nominat als Oscars, també? No, tonto. Que es veu que el Daniel Brühl ha deixat la pel·li i no farà el paper de Moragues. Ah,
Doncs mira que bé. I ho farà el Julio. Si no ho fa el Julio, doncs ho farà Sergi López. I si no pot el López, doncs ho farà Fernández. I si no pot el Fernández, doncs ho farà l'Omar, que també ho farà molt bé. En perruca, perquè l'Omar ho fa tot en perruca, però bé. Estan superapurats perquè es veu que no pot ningú. Mira si estan apurats, que ha sortit el teu nom. Doncs sí que estan apurats, sí. No t'estranyi que et diguin de fer una prova. Sí, home, més em faltaria aquesta a mi. Anar fent proves, com si no em coneguessin prou. Que no faig proves, jo. Que no fas proves? Però si l'altre dia vas anar a fer un càsting per Club Super 3, que no et van agafar. Home, no, allò va ser un favor, perquè volien sentir com sonava el guió per acabar-lo d'afinar. No va ser un càsting. Ai, allò altre que vas anar a fer l'altre dia per la Riera, què? Ai, per favor, per favor, per favor. Però tu creus que jo vaig anar a fer una prova perquè m'agafessin a la Riota? Ah, no? Doncs per què hi vas anar? Doncs per veure la gent, per saludar, perquè són persones, carinyo. I de vegades has de fer proves, no tant pel paper en si. Ja ho veurem, no? Ja ho veurem. La Sara Espígol, que demà estarà amb nosaltres quan comentem la sèrie, sí, sí. Com ha estat això de fer de vosaltres mateixos? Fàcil, no? Doncs no. Sí, no. Bastant. De fet... Quan actues i quan no actues? No sé, sempre actuem tots. És molt difícil no actuar. Som éssers actuadors. I, de fet, quasi bé que és perquè tenim un receptor que ens escolta que gairebé tenim identitat, diria. És a dir, no ho sé. Jo també pensava en un principi que ens seria més difícil pel complex, per dir, ai, què faig a mi mateix? El que teníem claríssim tant el Roger com jo i l'Héctor és que no volíem posar un cartell aquí dalt dient, ei, que estic actuant, que jo sóc diferent, eh? No penseu que jo sóc ben bé així, sinó ser molt sincers, com ho fas amb qualsevol altre personatge, no? Partint molt d'un mateix. A mi sí que em va costar una mica al principi. És veritat, eh? Malgrat fer de mi... Què tries de tu? No pots fer... Tu ets 153 personatges durant un dematí, no? Aleshores... Tot això ets tu. Jo sí, jo tinc una vida molt complicada. És que no us en feu càrrec del que visc, home. No, i hi ha dos jos, el teu i el que veu la gent de tu. Sí, el que està escrit, no? I què subratlla, no? Doncs una persona que és molt empàtica, que flueix, però això s'ha de parodiar, també, no? En aquesta creació, jo vaig passar una setmana, no us ho vaig dir, nois, però estava molt preocupat. No, en sèrio, ho sabia molt bé. És que, de fet, no som tampoc ben bé nosaltres, és el que tu deies ara. És la imatge que tenim... Projectes? Exacte, que projectem, que l'hem exagerada. Ell és el gendre ideal. Qui no voldria que una filla es casés amb el Roger Coma, eh? Un nano guapo, intel·ligent, que escriu, que ho té tot. És que m'agrades molt, ho he dit sempre. I sobre aquesta imatge, com ara estava fent el Roger, doncs ens en riem i encara ara el fem més bona persona, tan bona persona, que em sembla que és l'únic ésser al món que estima el jo Joan, no? Aleshores, Héctor, quan es dirigeix a algú que està fent de si mateix, com se'l corregeix quan ningú millor que ells saben què és fer de si mateixos? O com se'ls dirigeix, no? Amb molta mà esquerra. Molta mà esquerra. I protecció. I una mica... Es deixa dirigir el Joel Joan? Sí. Es deixa dirigir. Es deixa dirigir bastant. Bueno, veig que s'ha posat un co, eh? Co-director. Vull dir, el... Home, evidentment, l'hem dirigit a l'Héctor i jo, l'hem escrit, l'hem dirigit jo i l'Héctor, i ell és tan responsable com jo de tot plegat. A veure, l'essència del personatge, és a dir, d'on neix, igual que el del Roger Coma, parteix de nosaltres i de la imatge que projectem i realment del que som, i és un exercici de sinceritat. Després, el que ens passa a la sèrie, gràcies a Déu, no és el que ens passa a la vida. Per tant, a la sèrie, com que és ficció i a més és comèdia, juguem amb dues coses una mica contradictòries, si tu vols. Per un costat, és un reality, és un fake reality, és un fictici que representa vosaltres dues en el capítol 3 i sortireu fent aquest programa com bé sabeu. És el capítol 3 del que sortiu. Apunta't a l'agenda, en part. És molt divertit que les referències siguin de la vida real. Clar. Això és molt bèstia i això és molt morbós i és el ganxo que diu a veure per on sortirem. Però per un altre costat, el que fem no té res a veure amb la vida real perquè si no seria avorridíssim. Les nostres vides, clar, tampoc. Llavors, què fem? Se'ns en va l'olla i expliquem coses molt inversemblants, si tu vols. I aquí és on el Roger i jo ja no estem fent tant de nosaltres mateixos, sinó que estem al servei d'un relat, d'una trama, d'un guió, i per tant, el que es tracta... No m'estranya, els meus també. Els pares estan fatal. Truquen, eh? Expliqueu-nos una mica de què va. Hem vist aquí una situació amb la Sara Espígol. Sabem que ets un actor... Sou parella amb la Sara Espígol. Estàs amb la parella que... Jo volia que fos el Roger, però no es va deixar. Hi ha una pel·lícula entre mans i... Què és el que està passant? És que, a veure, ho veurem d'aquí unes hores, eh? Però el plantejament...
No, el plantejament és molt simple. És el Joan, que té una nòvia, una dona, la Sandra, interpretada per la Sara Espígol, i que pobre home, sembla que no li surtin ofertes de treball, té un ego molt gran que no es deixa dominar, és una persona difícil, conflictiva, i té un alter ego, diguéssim, una persona que l'odia molt, que es diu Nico Carrillo, interpretat pel Miqui Esparvé, que és el director de la superproducció de l'any. Quina és la superproducció de l'any? Home, com no podia ser d'altra manera, el 2014 és una producció sobre el 1714. M'encanta. Com no podia ser d'una altra manera, és finalment el Braveheart català, és el Moragues, tenim pel·lícula Moragues, el gran general, i Moragues, el gran general, és el personatge que jo vull, i que el Nico, el director d'aquesta producció, no vol donar-me. Personatge que havia de fer el Daniel Brühl, com no podia ser d'una altra manera, també, perquè en aquest país, quan tenim un prota, li donem el Daniel. I si no és la mare en perruca, no vam quedar. O si no és la mare en perruca. Com deies. És a dir, aquí tothom rep una mica, no? Tothom rep una mica, però jo el que primer rebo, i d'una forma... Clar, que t'has posat davant. Sí, sí, jo em maltracto d'una manera sense cap mena de pietat. La música és original? Sí. He vist que estava molt ben posada en el moment aquest que heu ensenyat. Serà d'aquelles sèries... Està molt ben feta, a més a més. Salvadora, sí. Que també servirà per prendre una mica el pols al sentit de l'humor del país, dels seus actors, de les seves actrius. Polònia, en el seu moment, ha servit per també prendre el pols al sentit de l'humor de la classe política. En aquest cas, amb qui es reparteix? Amb els actors, principalment? Qui més? Una mica amb tot, jo crec. Jo crec que ens enfotem una mica de la indústria nostra cinematogràfica i d'això, de com es vol fer un Braveheart català, una pel·li del 1714, tot el mundillo de com es mouen les coses darrere les bambalines, però també, més enllà d'això, jo crec que ens enfotem una mica de tots nosaltres. El Joel, al fer-ho en primera persona i al dir, mira, jo sóc aquest, en certa manera, que sóc una mica envejós, que sóc rabiós, que sóc ambiciós i que vull arribar a tenir l'èxit com sigui, i em surt tot fatal. Jo crec que això una mica tothom hauria de poder-se riure d'ell al fer això i de nosaltres mateixos, perquè tots, en certa manera, portem una mica aquest nen immadur a dins que té aquests anhels i aquests desitjos. Llavors, en aquest sentit, jo crec que és molt universal el tema de saber-se riure d'aquesta part nostra més fosca o més... Sí, jo estic molt d'acord. Crec que és un moment en què tothom té un gran desig d'importància, no? Facebook i tot això, no? Hi ha com la patologia d'allò... On soc, què faig? Sí, condueixo un autobús, però cuidao, eh? Vull dir, també tinc una vida, pa, pa, pa... I aleshores... Tothom és una mica el crac. I aquest punt de vista cínic, que rius però que és una mica agre, crec que al segle XXI és una mirada no innocent. Doncs que bé, quines ganes de veure el crac avui a partir de les 10 de la nit, pràcticament 5 minuts de les 10. Començarà aquesta sèrie, que durarà quants capítols? 12. 12 capítols. Sí, de 45 minuts. 12 setmanes de crac. Ens anem fins a Nadal? Ens anem fins a Nadal, sí, sí. Molt bé. Amb una història que és una comèdia, però com apuntava ara el Roger, amb dosis altes de crueltat. Quasi bé és una tragèdia. Molt bé, ens mirarem una mica tots plegats al mirall. Sí, és un mirall, exacte. És un mirall on surt el pitjor de cadascú. A veure què passa. Joel, Roger, Héctor, gràcies. Demà nosaltres continuarem comentant aquesta sèrie amb la Sara Espígol, que ens acompanyarà en directe... I amb el Miqui Esparvé, efectivament, que ens acompanyarà en directe aquí als matins a TV3.